Hola, benvingut i benvinguda al canal de Catalans per Crist. Ens agradaria moltíssim que donessis la teva opinió en aquest devocional d'avui. Sisplau, digue'ns què t'ha semblat. Què en penses? T'ha dit alguna cosa el Senyor? Ens agradaria moltíssim poder interactuar amb tu. Avui vinc a compartir amb tu un devocional, però abans permet-me ficar-te en context. Jacob acabava de marxar de casa del seu pare i de la seva mare i es dirigia a buscar el seu familiar Laban, que era germà de la seva mare, Rebeca. En arribar allà va veure que hi havia uns pastors amb 3 ramats i estaven esperant a que hi haguessin més ramats per poder obrir el pou i que tots poguessin beure d'aquella aigua. Llavors, el que et compartiré està a Gènesis 29, verset 8. Ell els hi pregunta, Jacob, que per què no obren la pedra perquè puguin veure el ramat. I ells contesten, en el verset 8, no podem fins que s'hagin aplegat tots els ramats. Llavors giraran la llosa de damunt la boca del pou i veurem les ovelles. Fins que no hagin arribat tots els ramats, no els podem donar de beure. Si estàs coneixent Déu i aprofundint en els seus ensenyaments, més tard o més d'hora descobriràs que hi ha un temps final. Això s'anomena Apocalipsis. Potser ara ho estàs escoltant per primera vegada. Jesús va manar en allò que coneixem com la Gran Comissió, que es troba a l'Evangeli de Mateu, capítol 28, cap al final, d'anar i fer deixebles a totes les nacions, batejant-los en el sant nom de la Trinitat, per la qual cosa ens fa entendre que Déu sap quants finalment seran salvats, és a dir, esdevindran com a fills i filles seus. Doncs bé, tots ara estem sent reunits entorn del pou, com a ramat de Jesús, ja que la seva mateixa paraula ens reconeix i ens explica i ens ensenya que ell és el bon pastor. Tots estem sent reunits esperant el moment de la seva gran arribada, on finalment la pedra sigui treta perquè puguem veure i ser saciats, és a dir, on acabi tot allò que coneixem com aquesta vida i les seves múltiples conseqüències per ser una vida en pecat i de pecat, per tenir una nova vida sense el pecat dins ella i a la seva santa presència eternament. Però això vol dir que mentre estem sent reunits ens hem de quedar esperant que ell vingui? De cap manera. En un sentit espiritual ja estic reunit en ell. Però la crida d'anar i fer deixebles continua vigent. És justament en el teu dia a dia on hem de marcar la diferència. No sé si coneixes el campionat que es fa aquí a Catalunya, anomenat Campionat dels Gossos d'Atura. Aquests intrèpids gossos obeeixen totes i cadascuna de les ordres dels pastors, guiats per la veu i els xiulets. És un espectacle digne de veure. Al final del campionat es premia el pastor que tenia més connexió amb l'animal i que realitzava totes les proves en el menor temps possible, donant la victòria a la millor parella de pastor i gos. Aquests animals, a través de la veu del pastor, executen ordres de portar un ramat d'un lloc a l'altre, ficar-lo en un corral i tornar-lo a treure, entre altres diverses proves. Nosaltres estem reunits entorn del pastor i aquest ens diu, a més, que les seves ovelles coneixen i segueixen la seva veu. Encara és temps de sortir i anar a buscar les altres ovelles perdudes. Quan un ramat d'ovelles pastura pel camp, si ho has vist alguna vegada, van totes juntes, unides, en allò que coneixem com a ramat. Aquestes alhora en conjunt fan que les perdudes tornin al ramat, on troben protecció i seguretat. Només si sortim a buscar és on podem trobar. Esperant simplement no fem res.
Encara estem esperant la gloriosa vinguda del nostre Senyor i Salvador, però mentre esperem podem obeir la veu d'aquell que ens guia a anar i fer deixebles, perquè d'aquesta manera, junts, tots puguem beure d'aquesta aigua promesa. I així és com marquem la diferència cada dia. No per nosaltres mateixos, òbviament, sinó perquè sabem i interpretem la veu del nostre pastor i l'obeïm cegament, ja que ell té cura de tots nosaltres. Si aquest vídeo t'ha beneït i t'ha ajudat, et demanem que li donis un m'agrada, que et subscriguis en aquest canal si encara no ho has fet i que comparteixis amb les persones que encara estan perdudes, per d'aquesta manera poder estar tots junts esperant la vinguda del gloriós Rei de Reis. Moltes gràcies. Que tinguis un dia molt beneït.